Són les terceres desenals consecutives en què la llum esdevé protagonista d'una mostra d'intervencions artístiques. Les dues últimes sota l'epígraf Lumens i comissariades per Cèlia del Diego. Enguany el projecte artístic explora les possibilitats de la llum amb la voluntat d'afectar la mirada crítica del visitant. Ens hem basat en la idea de reflexió, de quina manera l'efecte de reflexió de la llum és el que ens permet veure, però també és el que ens permet distorsionar aquesta visió i és el que ens permet corporalitzar la llum i, per tant, generar atmosferes i generar espais més immersius. La mostra presenta 9 intervencions, entre elles una selecció de 6 treballs provenents del Museu d'Art Contemporani de Barcelona i també una producció conjunta entre el Centre d'Art Tecla Sala i el Museu de Valls. La mostra estrena 2 nous espais expositius, aprofita el nou espai que ha guanyat el Museu Vallenc amb la seva ampliació i, sobretot, explora les possibilitats de l'Església de Sant Francesc, un espai recuperat encara en rehabilitació que ha de servir com a equipament cultural. Jo crec que sempre ho hem plantejat com la recuperació d'un espai per un ús cultural, per tant tenim clar que és un equipament cultural que creiem que pot tenir un accent contemporani des d'un punt de vista molt ampli, que pot permetre doncs, acollir propostes molt diferents. I en aquest sentit jo crec que també el treball no, que s'ha fet des de l'àrea de patrimoni de l'Ajuntament per repensar i relligar també aquest espai amb el seu entorn, no, amb el projecte de la Porta Sant Francesc, permet doncs, que aquesta nova entrada a la ciutat també pugui ser un espai de dinamització segur, amb caràcter cultural i que, si a més pot tenir aquest accent contemporani, no només des del punt de vista de l'art plàstic, sinó també d'altres disciplines, doncs seria fantàstic per la ciutat de Sagrada. Tot i el retard en la culminació de les obres de rehabilitació, que es preveu que finalitzin durant la primavera, Sant Francesc estarà obert i funcionarà sense problemes com a espai expositiu fins a finals de febrer, exhibint 3 intervencions de la nova edició de Lumens.